És una pesca relativament senzilla, perquè tires la xarxa a l'aigua, tires tota l'aigua i quan arriba al fondo vas a la marxa que a la velocitat que consideres i vas arrossegant. El que passa que hi ha diferents caladors on et va pescar amb menys fons, amb més fons, segons el fons hi ha un tipus de pesca, un altre tipus. Llavors, doncs, el fons poden ser de sorra, de fang, pots passar per zones que hi hagin roques. Clar, en zones que hi hagin roques tens que apartar-te perquè si no te pots enganxar amb les roques. I amb el fang, doncs, a vegades se't queda clavat en el fons. Però en si la pesca no és molt complicada. Ara et fan fer un curset de competència marinera, que en diuen, que t'ensenyen en una aula, t'ensenyen a quatre coses, a fer quatre nusos, quatre coses de navegació, i et fan fer un curs de supervivència i de contraincendis, però no has estat mai a dalt d'una barca i no tens ni idea. I com puges allà, clar, com que has fet el curs aquest, teòricament, ja ets una apta, i qualsevol cosa menys apta. I llavors jo crec que jo aconsellaria a qui volgués començar, el curs l'ha de fer per nassos, perquè és obligatori, si no, no pots embarcar-te, però anar al port on t'estigui, quan les barques estan allà, mirar d'ajudar, veure amb ganes, no? Qualsevol barca que arribi, donar-li els caps per amarrar, jo què sé, fer qualsevol tasca que es vegi que aquell jove, aquella persona té interès, i anar posant-te amb un, amb l'altre, que et vegin que et mous en el món aquest, i el dia que un necessita un mariner o així, pues és més fàcil que li digui a aquesta persona que no pas un que vagi allà, que teniu feina? No, pum, se'n va. Aconsellament, posar-t'hi. No deixar que, si tu pots fer una cosa, no deixar que la faci un altre abans. Ha passat un dofí menjant-se el que hi havia baix. Què dius? Sí, el que escoltes. Dofí o una tonyina? Un dofí m'ha semblat que era. No hi ha ni un ram. Ria. Ria. Net, net. Bueno, hi ha una dita que diu, mariner nou, fam o tormenta. Avui de tormenta no n'hi ha. Ara ho trobarem, ara ho buscarem.